Soc Josep Maria Tibau i llegiré un fragment de Benissanet, d'Artur Bladé i de Zumbila. La millor hora per estar a la vora del riu és en caure la tarda, a l'estiu, quan la llum és d'or, l'aire de seda i l'aigua canta. Els amics de les postes de sol, si és que encara és lícit parlar-ne, deuen sentir una certa feblesa per aquests paisatges fluvials, on les postes són dobles. Tot el que passa al cel es veu reflectit en el fons del riu, d'una manera bellugada i amb tots els colors mullats, gairebé irreals. Però aquesta suggestió pictòria és fatal, quan algú fa el comentari inevitable. Sembla una pintura. Aleshores, tot l'encís se'n va, millor dit, fuig de l'aigua. La contemplació de les postes de sol requereix experiència, sol·licitud, un cigarret als llavis i no pensar en res. És l'ataràxia. A Benissanet, el millor indret per a gaudir d'aquesta hora serena és el pedrís de l'Omplidor, acarat a ponent, i per tant, a la gratuïta magnificència capvespral. I amb tot, aquest lloc, l'Omplidor pròpiament dit, ha estat sempre el més perillós de la vora benissatena de l'Ebre. És un punt de molt fons i gran corrent. Els nois s'hi ofeguen amb facilitat. Si el que s'hi tira no és bon nedador, el refugi se l'endú i ja no en surt. Per regla general, a l'estiu, els nois van a nedar a la migdiada. És mala hora, però ells l'aprofiten amb l'excusa d'anar a estudi. És una aventura que corren gairebé sempre formant colla, i això, per diverses raons, és més divertit i, en tot cas, si passa alguna cosa, la culpa és col·lectiva. Si durant la nedada un des de la banda s'afona i desapareix, els altres s'esparveren, no saben què fer i a mig vestir pugen corrents al poble. La persona que els veu sospita de seguida de què es tracta. Quan la desgràcia es confirma, queda sempre un detall impressionant. A la vora de l'aigua es troba, invariablement, el muntet de roba de l'ofegat.